Ja fa 8 anys des de que Charles Leclerc va guanyar el primer títol de la història de la Fórmula 2. Des d'aleshores, tot i haver passat 7 temporades a Ferrari, ha tingut un gran total de 0 cotxes capaços de lluitar consistentment per victòries, cosa que fa impossible guanyar el campionat de F1. Per això han sorgit rumors sobre la seva possible sortida de l'equip. Avui, a The Racing Chronicle, parlarem de per quin equip hauria de fitxar Charles Leclerc si li presentés l'oportunitat. Durant la seva etapa a Ferrari, Leclerc s'ha consolidat com un dels millors pilots de la graella. El més destacable és la seva capacitat de col·locar el cotxe molt més amunt a la quali del que realment mereix. Tot i que això també té a veure amb la manera com Ferrari ha dissenyat els seus cotxes. Aquesta combinació és el motiu pel qual té tantes poles per una taxa de conversió de pole a victòria tan dolenta. Al final, si aconsegueixes la pole amb un cotxe que no té cap opció real de guanyar la cursa, literalment no hi pots fer res més que anar cap avall. Amb un cotxe realment capaç de guanyar curses, no tinc cap dubte que, com a mínim, ens hauríem divertit veient-lo lluitar amb Max Verstappen. Avui compararem 5 opcions: Red Bull, McLaren, Mercedes, Aston Martin o quedar-se a Ferrari. Les ordenaré de pitjor a millor, però cal tenir en compte que tot això depèn de certes incògnites. On acabaran els equips amb la nova reglamentació, la suposada clàusula del seu contracte que li permetria marxar a finals del 2027 i si Verstappen deixa Red Bull i a quin equip aniria. Red Bull, amb diferència, la pitjor opció. Per què? Doncs per Max Verstappen. Si no hi és quan comenci la temporada 2028 o fins i tot abans, voldrà dir que l'equip ha implosionat del tot i no han estat capaços de donar-li un cotxe prou competitiu a Max. I si no és suficient per a ell, molt menys ho serà per a cap altre pilot. L'altre escenari és que Verstappen encara hi sigui, cosa que vol dir que tenen un bon cotxe, però al box del costat tindrà un dels millors pilots de la història de l'esport. Ara, si això li garanteix una oportunitat real de guanyar el títol i Leclerc estigués prou desesperat, crec que hauria de plantejar-se-lo, perquè si aconsegueix vèncer a un, com a mínim, 4 vegades campió del món, que fa més de 10 anys que està a l'equip i és considerat un dels millors de tots els temps, doncs es col·locaria automàticament en aquest mateix esglaó. Ara bé, sent realistes, jo ara apostaria per Leclerc. Canviar d'equip i batre a Max Verstappen seria massa per a qualsevol. Per això, per a mi, Red Bull és l'última opció. I tot i que aquest és suposadament un millor escenari possible, hem parlat de com és realista i no penso assumir un escenari on Verstappen es retire després de guanyar el campionat i deixi un cotxe guanyador lliure per a Leclerc. Això no és realista, així que ni tan sols ho contemplaré. De cara al 2028, Alonso ja s'haurà retirat i hi haurà un seient lliure en aquest equip, només un, perquè hem d'assumir que Stroll continuarà amb aquest contracte de tipus si el meu pare és un dels propietaris, jo seré un dels pilots. Llavors, aquí hi ha 2 escenaris possibles. El primer, Alonso es retire a finals de la temporada 2026, és a dir, al final d'aquesta temporada, cosa que ell mateix ha dit que farà si les coses van bé i pot deixar la Fórmula 1 amb bon regust. En aquest cas, Aston i Leclerc haurien de trencar el contracte amb Ferrari per fitxar-lo, un any abans que s'activi la clàusula de sortida. No ho veig gaire probable. Marxar de Ferrari ja és una cosa, però trencar la relació d'aquesta manera sembla una decisió estranya per a algú que estima tant l'equip. Dubto molt que Aston Martin estigui disposada a sacrificar un any esperant a Leclerc amb un cotxe que ha permès a Fernando marxar per la porta gran. El més probable és que fitxin un altre pilot top per liderar el projecte d'Adrian Newey, i això tancaria la porta a Leclerc per al 2027. El segon escenari és que Alonso es retiri a finals del 2027, cosa que podria semblar perfecta, però si li fem cas a Alonso, el cotxe probablement no serà candidat al campionat. I, si és així, un cop més no tindria cap sentit que Leclerc hi anés. En resum, en el primer cas, arriba massa tard, en el segon, Aston Martin és massa lenta. Ara sí que parlem d'opcions més interessants. McLaren, els campions de constructors els últims 2 anys. I si sabem una cosa sobre la nova reglamentació, és que, com a mínim durant la primera temporada, el motor Mercedes sembla que marcarà el ritme. A hores d'ara, sabem que l'avantatge aparent està en la relació de compressió del motor de combustió intern i que probablement la FIA
no els hi permetrà mantenir-la a partir del 2027, o fins i tot abans. Per tant, és difícil saber si es mantindran per davant de la resta. Tot i això, tots podem estar d'acord que començar una era per davant de la resta és positiu i marca el top per a la resta del segle. Però hi ha dos punts claus a analitzar. El primer és que es tracta d'un motor Mercedes, no McLaren, no d'un motor dissenyat específicament per a ell. I tornar a superar l'equip oficial ens sembla poc realista. Des de principis de segle, només un equip client ha guanyat el campionat, Brown GP al 2009, i en circumstàncies molt específiques. És cert que fins al 2016 els motors dels equips clients no havien de ser idèntics, però poder adaptar el motor completament a la filosofia del cotxe és un avantatge massa gran per ignorar-lo. A més, em costa creure que Norris o Piastri marxin de McLaren enmig de la nova reglamentació. A ells estaran bé, a l'equip li estaran bé, no hi ha cap motiu per canviar. Si t'està agradant el vídeo fins ara, deixa un like i subscriu-t'hi. Però, sobretot, dis-me als comentaris per quin equip creus que hauria de signar Charles Leclerc per al 2028. Sé el que estàs pensant, si Mercedes és segon, això vol dir que estic dient que la millor opció és quedar-se a Ferrari. I espera, ja arribarem, ja ho explicaré bé. La diferència per mi és mínima amb quedar-se en Ferrari, però sí que em sembla una millor opció que la resta dels equips, principalment perquè controlen el seu propi destí pel que fa a l'unitat de potència. És seva, decideixen com desenvolupar-la i la poden adaptar de la manera que millor convingui al seu cotxe. Des de l'inici de l'era híbrida, gairebé en tot moment han tingut el millor motor, així que no tinc cap dubte sobre que sabran recuperar-se quan la FIA els hi tregui l'avantatge de la relació de compressió al 2027 o quan passi. Ara que Christian Horner ja no hi és a Red Bull, Toto Wolff és el cap d'equip amb més antiguitat de la graella i crec que aquesta estabilitat és una de les claus de l'èxit a la Fórmula 1, posar algun competent al capdavant i deixar-lo treballar, una cosa que simplement no està passant a Ferrari. Ja hi ha rumors que podrien fer fora a Frederic Vasseur, cosa que el convertiria en el cinquè team principal en marxar des de que Wolff va assumir el càrrec a Mercedes el 2013. Massa canvis, molt poca estabilitat. És clar que aquí és important el factor Verstappen. Si marxa de Red Bull, el seu destí més probable seria Mercedes. Però si no hi és al mercat, crec que un intercanvi Antonelli i Leclerc deixaria a tothom bàsicament content, ja que Ferrari està desesperada per tenir un pilot italià a l'equip. Només cal recordar tot el que van mantenir a Antonio Giovinazzi. I el potencial d'Antonelli el convertiria en un gran substitut de Leclerc a l'escuderia. Doncs sí, crec sincerament que quedar-se a Ferrari és la seva millor opció, encara que per molt poc. Anar a Mercedes també sona molt bé, però per mi Ferrari s'imposa per un marge mínim. Aconseguir un seient capdavanter a la Fórmula 1 no és gens fàcil, fins i tot quan tothom sap lo bo que ets. Si no m'ho creus a mi, li pots preguntar a Fernando Alonso. Marxar a un equip que no et garanteix lluitar al davant és una decisió massa desesperada. Qualsevol opció que no sigui Mercedes, jo no m'atreviria a considerar-la si fos Leclerc, honestament, perquè Ferrari normalment sol ser capaç de construir un cotxe que lluiti per victòries o pòdiums cada temporada. Paraula clau, normalment. Sé que n'hi ha molts aspectes negatius, el principal dels quals segurament és el seu president, John Elkann, que sembla que no entén que el problema de Ferrari no és ni el pilot ni el team principal. Es tracta d'un problema estructural que comença per ell mateix. Tot i això, per a mi, el més important és el valor sentimental de quedar-s'hi. Charles Leclerc ha sigut un tifosi des de petit i ara és el predestinato, el destinat a tornar al campionat a Maranello. Si guanya aquest títol, serà immortal a Itàlia. Aquest campionat tindria molt més valor que qualsevol altre que pogués aconseguir amb qualsevol altre equip. Ja té 28 anys, probablement és massa gran per acumular una gran quantitat de títols i asseure's al costat de Schumacher, Hamilton, Fangio i la resta. Però ser el pilot que torni el títol a l'escuderia després d'almenys 17 anys, el primer sortint de la seva acadèmia, un producte Ferrari de cap a peus, el diferenciaria de la resta. I és que al final és Ferrari, malgrat tots els seus problemes, tenen els diners i tenen les instal·lacions. Fins i tot un rellotge espatllat encerta 2 vegades al dia, així que tard o d'hora han de construir un cotxe campió i és qüestió de continuar a Ferrari quan ho facin. I am stupid.
I am stupid. Gràcies per mirar el vídeo. Si has arribat fins aquí, suposo que t'ha agradat o, com a mínim, t'ha semblat interessant. Així que dis-me què en penses als comentaris. També em pots seguir a les meves xarxes socials. Fins la següent!